Molt bona nit de dijous, com sempre, connectant a la Terra, Salvador Coll. Bona nit, Catalunya! Bona nit, terrícoles. Us saludem com cada dia des de l'espai, des d'aquest satèl·lit català. Som dijous, espero que el dia us hagi anat bé. Relaxeu-vos. Avui us porto una notícia d'aquelles que dius no pot ser, no és veritat, però sí que ho és. Atenció, perquè el gran Boris Johnson, el nostre amic amb un pentinat que sembla que li hagi passat un huracà per sobre i que sigui l'últim de sortir d'un casament, saps allò, descamisat, amb la corbata, així, doncs resulta que aquest home va confessar que durant la pandèmia estava tramant un pla per robar unes vacunes als holandesos. Això és real, no és broma, eh? Jo m'imagino a Boris allà assegut al seu despatx de Downing Street, amb un mapa gegant d'Europa, com si fos una partida de risc, i pensant, i com podem aconseguir més vacunes? Els demanem amablement? No, soc Boris Johnson. Nosaltres els robarem com una pel·li d'acció dolenta. A veure que per la pandèmia ja va ser surrealista, però que Boris Johnson estigués planejant un atracament a l'estil Ocean's Eleven, amb militars vestits de negre, volant amb helicòpter per aterrar a Holanda, com si estiguéssim en una pel·lícula de James Bond, és que és més surrealista que les enquestes que donaven un diputat a Ciutadans. Ara imagina't la conversa de Boris Johnson amb els seus militars. Boris, estàs segur que vols fer això? Clar, serà... Jo no sé imitar l'anglès com Mission Impossible, però Tom Cruise, jo mateix saltaré des d'un helicòpter amb una corda i entraré a la fàbrica de Pfizer com si estiguessin robant un banc. Però a veure, jo no sé si Boris Johnson sap com són realment els holandesos. Ell es pensa que allà tot és fàcil, amb la gent va amb bici fumant porros. Però no, subestimis a un holandès. Aquells, si et veuen amb una xeringa a la mà, et foten un cop de formatge Golden al cap i et deixen cau. Però imaginem-nos que realment hagués sigut veritat. Imaginem-nos que ell hagués anat a Holanda a robar medicines a Pfizer, eh? És de nit, tot silenci, l'equip de Boris entrant a la fàbrica. De cop els treballadors holandesos se n'adonen que alguna cosa no va bé. I què fan? Doncs activen l'alarma més segura de totes. Saben quina és l'alarma més segura a Holanda? El timbre de la bicicleta. I és el crit de guerra dels holandesos. Aleshores, en comptes de sortir la policia, apareixen 200 holandesos amb bici perseguint els britànics pel carrer d'Amsterdam, amb Boris al capdavant intentant escapar mentre crida "We have the vaccines, run!" I clar, Boris pensant que és l'heroi de la història, però no. Boris, no, Boris, això no és Fast and Furious Vaccine Heist. Aquesta pel·li no la compraria ningú. Però tornant a la realitat, m'imagino els holandesos llegint aquesta notícia i flipant. Ens volien robar les vacunes, però si ens haurien donat només de permís de dir-los "voleu vacunes?", els haguessin donat. Al final no ens va robar res, però tinc la teoria que Boris Johnson va veure masses pel·lícules de Sherlock Holmes i al final el tio va ser intel·ligent i va dir "no anirem a Holanda, no anirem a Holanda a robar vacunes", perquè tothom sap que les festes que va muntar Boris Johnson a Downing Street eren més importants que anar a robar vacunes, perquè Boris Johnson té clar que un gin tònic mai es pot deixar refredar. Això és Òrbita Nit. Arnau Vila, com estàs? Bon dijous. Molt bon dijous, com esteu? Boris Johnson, tu has robat mai alguna cosa? No, jo robar no, perquè no soc de robar, diguem-ne, no sóc dia a dia, però vaja... Ahir el Girona robo, eh? Girona robo i, eh? Deixant de banda el resultat del partit, és a dir, és molt que el Girona i a la ciutat de Girona puguem gaudir d'uns partits de Champions tan importants com els que vàrem tenir ahir mateix a la ciutat. Molt bé, un aplaudiment per tot l'equip del Girona i també per tots els jugadors, jugadores d'equips de petits equips, que no són ni el Barça, que són equips petitets de barri, que s'ho estan jugant tot, que la gran Champions no és guanyar copes, no és guanyar copes, és demostrar que t'ho passes bé en el camp. Exacte. Gràcies, Arnau. És una gran frase, aquesta, eh? El què? Perquè l'esport, és a dir, guanyar és important, però fomentar l'esport és molt més important també que els petits, de ben petits, puguin mantenir-nos, està més que bé. Que estic donant un missatge una mica... Un moment, eh? David, si em deixes acabar de parlar, que l'Arnau està parlant fent un discurs. Us enrotlleu molt. Bueno. Bueno, és que ho aprofito ara perquè després no puc parlar més, ja, tot el programa. Bueno, va.
Que entri en David Miri, la Míriam Martín, som-hi! Com esteu? Bona nit! Saps que no hem parlat encara d'un dels esdeveniments més amateurs i més importants de Catalunya? I no estic parlant d'OnlyFans, estic parlant de l'Americans World Cup. Ostres, vaya tela. Què? Què vols dir? Per què? Què passa? Que es van inventar els organitzadors una mica les xifres de l'impacte que tenia. Bueno. Això, qui no ho ha fet, això? Qualsevol organitzador ho fa, això. A dir, escolta, mira, doncs, quanta gent hi havia aquí? 4 quadrats, 10.000. Gràcies a les 200.000 persones que ens miren aquest programa cada nit. I és real. I el millor i mig que després ens recuperen per YouTube. Sí. Sort de YouTube, també, eh? I les persones que han descobert la nostra playlist a Spotify, també. Molt bé. Perdonant, eh? Sí, molt bé. Un dia d'aquests en parlarem també d'això. Arnau, ahir ens vam quedar amb algú molt important, que és Everest, eh? Everest, sí. En parlem ara o...? Si vols, si vols parlar ara, has de recuperar les hores d'ahir, eh? Sí, és una notícia que fa relativament poc ha sorprès, més perquè és més de la seva novetat, i és que l'Everest, no sé si ho sabíeu, però cada any puja 2 mil·límetres. És cada any 2 mil·límetres més gran. I això té una explicació científica i es tracta dels rius que tenim per l'Himàlaia, en aquest cas, però, el riu Arun, que pel que fa a la seva erosió de la Terra... Aquests no eren els cantants, els Arun? Arun. Sí que ho sembla, és un cantant. Sí que és Arun no. Airun. Airun. Aquest és el riu Arun. M'ho heu tret del cap. Aurin. Aurin. No, doncs aquest és el riu Arun, que fruit de la seva erosió doncs fa que empenyi la muntanya cap amunt, i sí que hi ha molts pics de 8.000 metres a l'Himàlaia, però concretament l'Everest fa que pugi aquests 2 mil·límetres. Sembla poc, però és molt, eh? Cada any que pugi 2 mil·límetres anirà pujant més i a veure com fins on arribarà. Fins on pot arribar, Arnau? Pot pujar, pot superar els 8.000 metres, eh? Ah, sí? Però d'aquests molts millors... O sigui, amb 89.000 anys, amb 89.000 anys, ha pujat uns... quasi, espero que ho tenia per aquí, entre 15 i 50 metres. Sí. Va començar una... un petit de muntanyeta. Bueno, una duna. El turó de la Rovira. No, són dos plaques tectòniques que xoquen, i això amb molts milions d'anys col·lisionen i fan el que és tota la serralada de l'Himàlaia. I totes les serralades. Tot el món mundial. L'Everest ha guanyat entre uns 15 i uns 50 metres en els darrers 89.000 anys. Molt bé, 89.000 anys, molt bé. Amb aquest pas, doncs... I ara quan fa? Ara, concretament, uns 8.500 metres. Sí, i fa 15.000 amb 90.000 anys. Aproximadament, eh? Sí, per càlculs. Superarà els 8.000. Molt bé. Arnau Vila, gràcies per aportar-nos aquesta fantàstica dada. Bueno, va, tenim moltes coses preparades. La primera cosa, peluqueries, Míriam. Oh, no hi he anat. No era un indirecte, sempre estàs espectacular, Míriam. Gràcies. El que passa que jo, si vols anar a la peluqueria, et recomano aquest perruquer, que és un perruquer de barri, però de barri xungo, de barri xungo de Barcelona. Mira, quasi ve de la mina. És un barri... Home, ja hi som. Amb una bossa de plàstic. Ah, però això és per fer les metges. Sí, però és una bossa de plàstic. Bueno, és un home amb recursos. Però aquest home no s'ofega? Perquè a mi em van ensenyar que no podies donar la bossa de plàstic al cap. No, perquè li han tallat. Sí. És amb recursos. Hi ha un forat aquí. Una mica... No li va arribar el viatjant amb els gorros de metges nous i va dir... Agafes una bossa, te fas un forat aquí i ja està. Això és el primer vídeo que hem vist. Vaya merda, no? Comencem bé el programa, no, avui? No, però ara ja veuràs que n'hi ha un altre. Hem parlat de peluqueries, perquè ahir la Míriam parlava de peluqueries. Però ara un de motocross. Espectacles, ojo, que aquest és bo i fa mal. És una exhibició que... No, ja hi som, merda. No feu aquestes coses per fer una exhibició, fer una inauguració... Per aquests vídeos. Bé, va, anem a parlar d'algú que preocupa Catalunya. Una de les coses que preocupa més Catalunya és una notícia, i amb això m'agradaria començar el programa molt seriosament. Quan fa que no t'has menjat una almeja, David, un musclo... Però 10. Una cloïsa. Una cloïsa. Quan fa... Són molt bones, les cloïses. Venen amb salsa. I amb musclo. I una ostra. Us agraden les ostres? Sí. Què és l'última vegada que has menjat una ostra? A mi no m'agraden les ostres. Ja pots dir ostres. Tu. Avancem, sisplau. Passeu la cinta d'aquella. Bueno, animals marins, no? No. Músculos. Sabeu, una notícia que ens preocupa realment és aquesta. Cada múscul cultivat a Catalunya conté 9 microplàstics a l'interior. Els experts alerten, i això és molt important, que un consumidor habitual de musclos pot arribar a ingerir l'equivalent a 6 metres de fibres sintètiques cada any. Habitual? Què en dues coses, aquí? Què vol dir habitual? Habitual vol dir que si tu menges cada setmana musclos,
tu d'aquí exactament... En un any, no? En un any et menjaries una samarreta. Aquí hi ha dues coses. Però musclos frescos o també d'aquests de mascabeig, en conserva? És igual, musclos. És el mateix, perquè al final musclo català. No? Per aquí, per començar, hi ha dues coses. Bueno, cloïses, primera musclos, cosa. Ostres! Qui menja musclos cada setmana? És com aquella que diu, no, és que jo m'emporto entrepada de musclo a la feina. Però també és a dir, qui menja musclos cada setmana? Jo no soc vegetariana. Per començar, a part de la gent que és vegetariana, no és un menjar que diguis habitual com un tall de pa. I dos, serà que no mengem plàstics? Ara vindrà de quatre micropartícules que hi ha a dintre del múscul. Tothom ho sap, que estem envoltats de plàstics. Per tant, ara tampoc vindrà dels músculs. Perdoneu, save de músculs. Plàstics. Quants plàstics i bòtox i ara, silicona ara, ens mengem al llarg de l'any? Exacte. Quanta silicona t'has menjat fent-te creure que no hi havia silicona? No és que ens mengem plàstics, és que el plàstic molta part ja forma part de nosaltres. És dir... El plàstic forma part de nosaltres. Ara sembla aquí que ens comencem a preocupar perquè mengem plàstics. Home, prou. Però ja es podia posar estratègicament aquest plàstic bé a la fisonomia, no? Es podia col·locar... Doncs no es posa aquest plàstic quan te'l menys. Hi ha aquí dintre els intestins, els bacteris de dintre t'acusen, són com els nens de Bangladesh, perquè treballen per Inditex. Faràs caca amb tetrabric, es muntaran tetrabric. No, perdona. No, hi ha gent que fa caca, i és com, perdó, la fàbrica de tèxtil de Terrassa, que fa caga bufanda, cosida, com a ganxet. Com les aranyes, no? Clar. Caga en ganxet. Hi ha gent que caga en ganxet. Hi ha gent que encara està... Hi ha gent que encara s'ho para, a aquesta hora. Però un moment. Arnau, un moment. Sí. Però és que sempre fem escarafalls quan parlem de fecar. Sí. Perquè quan defequem, és a dir, fem riquesa, perquè tot és proteïna, tot són minerals i plàstic. Proteïna i plàstic, ara. És tot una conjunció d'elements. Però ho treus fora, Arnau. Per això mateix fas proteïna gratis. Perquè cosa dolenta, fora del ventre. Molt bé, gràcies, Míriam, per aquesta aportació. Vinga, anem a parlar de temes importants. Recordeu que fem una crida, Arnau, de recordar cartells i senyals de trànsit i de cartells de carrers dels pobles de Catalunya, Arnau? Sí, si teniu algun d'aquells... Home, n'hi ha que són d'aquells mòbils, saps quan fan obres a la carretera, que són uns triangles que van com trípode, aquells petits? Aquests... Radars! No són radars. No, demanem que ens robeu radars a Catalunya. No, però si trobeu algun senyal petit d'aquelles de terra que diu prohibit avançar, per exemple, quan fan obres, doncs aquells sí que se poden agafar. Perquè clar, no, que agafaràs una radial, has d'agafar una radial per tallar el pal i portar-lo cap aquí. Clar. Gràcies, Arnau, per aquesta aportació. Ho sabeu, ens els envieu cap aquí, eh? Vinga, anem a parlar de temes importants aquesta nit de dijous, última nit de la setmana. Que per cert, aquest de setmana... És la Fira de Vall de Cornellà del Terri. Si no sabeu què fer, veniu demà, dissabte i diumenge a Cornellà Terri, a Pla de l'Estany, Fira de Vall de Cornellà, 28a edició. Jo he apuntat el concurs d'Alioli. Molt bé, Míriam! He apuntat el concurs d'Alioli, que podrem... Això hem d'enviar càmeres, perquè es pugui veure i visualitzar com tu, Míriam, concurses a fer Alioli, allà amb el... Perquè podries haver fet Alioli aquí. No. Ho podrem veure, no?, la setmana que ve. Sí, ho podem veure. Va, com has, avancem, David. Com has anat al concurs d'Alioli. Per cert, si aneu a la Fira de Vall i veieu amb aquest home, us regalarà alguna cosa. No sé què, una abraçada. Però... Una abraçada, no, una cosa més. No? Si digueu que heu vist aquest anunci per Orbi de nit... Una botifarra o alguna cosa d'aquelles que veneu allà. Sí. No? Bueno, venem moltes coses. Venem alls, votem botifarres. D'all. Exacte. Botifarres d'all. I la cervesa d'all. I cervesa d'all. Tot el que tingui vinculat amb l'all, perquè l'all en neteja tot. Uns músculs amb all. Està molt bé, Sí. Per cert, el que no mengen all, o poc all, són els funcionaris, David. Perquè com que han d'estar amb atenció al públic constant... Tenen aquesta consideració. Consideració que són educats, els funcionaris són educats, respectuosos, miren com t'ha anat el dia, soc funcionari, com estàs, vols un cafè i tot, saps? No paren. La notícia és important. Perquè pot sentar uns precedents, Pot sentar uns precedents perquè la notícia ens diu un funcionari rebrà una indemnització de 150.000 euros per sobrecàrrega de treball a la ciutat de Lleó. Un funcionari, arriba un moment que diu, escolta, fa una reflexió. Si jo estava en un departament que hi havia 3 persones i porto 8 anys, o un temps ja, bastants anys, doncs 2 anys, sense aquestes 3 persones i jo estic sol a un departament,
doncs això vol dir que estic assumint molta més feina de la que em toca, no? I ara treballes més. Exacte, exacte. I com a bon funcionari que és, tot això ho va denunciar, eh? I la sentència que ha sortit aquesta setmana determina, doncs, aquesta indemnització de 150.000 euros que l'Ajuntament de Lleó ha de pagar, doncs, amb aquesta persona que es va queixar, eh? Per danys continuats i passivitat de l'administració per solucionar una situació que li provocava una sobrecàrrega de feina. Què en penseu? Pues que té tota la raó del món. Saps com li deien? Està fent la feina de tres persones. Clar, saps com li deien a l'Ajuntament? Digues. El rei Lleó. El rei Lleó. El rei León. En tot cas, sí que hem de dir que aquesta persona, doncs, va seguir fent el mateix horari, i dintre aquest horari, doncs, feia la feina de les tres persones. Què vol dir això? Doncs vol dir que segurament ell feia el mateix temps de feina, però tota la feina que hi havia en aquell departament anava molt més lent. Per tant, doncs, el jutge li ha donat la raó amb aquesta indemnització de 150.000 euros. El jutge sempre dona la raó a les persones més necessitades, eh? Exactament. Aneu al cine? Com ho teniu com bon? Vosaltres? Fa molt que no vaig al cine. Ara, de debò, eh? Peli que vaig anar a veure va ser Avatar 2. Jo del revés, 2. Doncs bé, quan sigueu grans... Bueno, no és de l'estiu, eh? Bueno, no, vull dir que fa temps. Fa més, jo fa anys, eh? Jo diria que des del Covid que no vaig al cine. Tornau, quina és l'última pel·lícula que has vist al cine? Vaig anar a veure Beetlejuice, perquè del revés 2 la volia veure, però la vaig veure per una plataforma molt coneguda. L'has vist, Miriam? Em va agradar molt. Al cine, vaig anar, sí. A veure, jo vaig veure la 1 i la 2. No, home, no. El del revés. Tu creus que hi haurà una tercera part? Jo crec que sí. Del revés. Però ja seria per adults, no? Ja ha de ser la ràbia, ja ha de ser gran. La nena ha de ser gran i haurà de tenir fills. Hi ha més sensació, hi ha més sentiments. La tercera part del revés es dirà 69? Podria ser. La versió per adults. No, la versió per adults, sí. Quasi bé de Pixar. Bé, espero que no s'hi facin versió per adults al casal de la gent gran d'Arenys de Mar, aquesta bonica població del Maresme que just aquesta tarda han organitzat una sessió de cinema destinada a la gent gran i que ara podem veure al cartell una projecció, doncs, fantàstica de la pel·lícula Arsénico por compasión, dedicada, doncs, a tota la gent gran de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Una forta abraçada al regidor de Cultura, que té, doncs, la responsabilitat d'organitzar aquest passe. Per què? Home, si és cinema. Arsénico por compasión. Que és maco. Home, no. Arsénico por... Home, ja per començar, el nom és potent. A veure, vaig a buscar. El nom és potent. Arsénico por compasión. Bueno, deu parlar d'eutanàsia o així, no? Exacte. Però a veure, és com si tu fessin mirar, no sé, Peter Pan. Doncs no, m'entens? Vale? Dibuixos animats. Espera't, senyor. Arsénico por compasión. Senyor, Arsénico por compasión. Esteu molt equivocats. Va, explica'ns què va Arsénico por compasión. Esteu molt equivocats perquè és una pel·lícula de l'any de la Picó, de Cary Grant. Cary Grant. Cary Grant. Que és Arsenic and Old Lace. Sí. Un crítico teatral que acaba de casarse decide visitar a sus ancianas tías antes de marcharse de luna de miel. Durante la visita descubrirá que las encantadoras viejecitas tienen una manera muy peculiar de practicar la caridad. Oh, les monges. Perdona, pot ser un argument d'una pel·li porno, eh? Sí. 100%, eh? Sí. Home. Però llegit així també, eh? Amb aquest to. Sí, home. Sí. Molt bé. Gràcies. Per compassió, ja està. Una forta abraçada a tota la gent que ens segueix. Ah, és una comèdia negra. És que les iaies... Ah, las viejecitas alivian el sufrimiento de los mayores de una forma muy particular. No. Ho veus? Què? Peli porno. No és peli porno. Peli porno, perdoneu. No, home, Alivian. Alivian. El sufrimiento. Hi ha moltes maneres. Bueno. D'alivian. En fi, Arnau, teniu un missatge? Tenim un missatge, el llegirem. Espera-te, que feia allò del missatge. Sí. És de Frank Capra. Frank Capra. No punxeu, bueno, punxeu, però punxeu de la manera que... Però, Arnau, però s'ha de passar per davant de les càmeres. Així, ja està. Així és perfecte. Ara veus? Però treu la cap. Vine aquí de baix, sisplau, perquè queda molt malament, això. Com vols que ho llegeixi? Ensenya-li. Així, mira, aquí falta un llum, però, eh? Sí. Quan va ser l'última vegada que vareu enviar un WhatsApp i l'has esborrat perquè t'has perdit? Perdit, està ben dit? Penedit. T'has penedit. Però està ben dit penedit. Penedit. T'has penedit el moment. Quan va ser l'última vegada que vareu enviar un WhatsApp i l'has esborrat perquè t'has penedit? Un moment.
Penedit no és correcte en català. Ja t'ho he dit, no és que no sona bé. No contestarem missatges si els espectadors envien missatges amb faltes d'ortografia. Mira, consultem el IEC, l'Institut d'Estudis Català. És correcte, em sembla. Penedit? Penedir-se. Penedir-se. T'has penedit. Penedir-se és un verb, com es diu aquest verb. Això sí que no és... No, arrepentir no, però és que... Com estrany, no? Un verb pronominal és penedir-se. Però a veure, anem al quit de la qüestió. Aquest espectador o espectadora ens demana quan és el moment que ens vam penedir d'enviar un missatge. Quina és l'última vegada que heu fet un borrà? Bueno, el típic del dissabte a la nit... Jo em vaig equivocar la setmana passada, sí. Dissabte passat. Sí? Dissabte passat, sí. Pots dir-ho, sí. Pots dir-ho, clar. És a dir, una persona del meu cercle d'amistats, doncs, va arribar tard. Vam quedar per anar a prendre alguna cosa i tal, no? Va arribar tard, va? I va arribar tard i jo sabia per què arribava tard. Perquè estava, m'entens? Estava cagant. No estava cagant, precisament, no? Arnau, no estava cagant. Estava passant-s'ho bé, no? Sí. Clar, llavors, en el moment que arriba, vam pactar l'excusa. Vam dir, escolta, m'entens? Tu sabies? Clar, sí. Vale. Pactem l'excusa. Digues que he estat ajudant unos viejecitos a aliviar-se. Sí. Vale? No. Jo, en lloc d'enviar el missatge, doncs, amb aquesta persona, li vaig enviar a una altra persona que estava, que estava amb nosaltres. Sí. La persona que havia estat víctima de la mentida. Oh! Sí. Però vaig solucionar-ho ràpid. És a dir, en el moment que vaig veure que em vaig equivocar, vaig deixar el mòbil, però el meu cap va dir... Està perfecte que ho expliquis ara mateix per la tele. T'has equivocat, sí, perquè a més veuen aquest programa. T'has equivocat. I en un moment vaig borrar aquest missatge, vale? No va tenir temps de veure'l, aquesta persona, el missatge. Però és a dir, té mèrit, eh? Enviar el missatge i deixar el mòbil i després dir merda, m'he equivocat. Cuidado amb això, em va dir, David, l'has cagat, no? Perquè en David va reaccionar en aquest moment, clar. Exacte, exactament, sí. Tu, Arnau, has borrat algun missatge? Quin és l'últim missatge que has borrat? No, jo no borro missatges. Jo tot el que poso, t'hi poni si no agrada, ja està. Va de transparent ara, saps? Però envies missatges. No, és veritat, quan missatges he borrat jo? Sí, no. Jo no borro missatges. S'ha barallat amb gent per això, l'Arnau, també és cert. Va, parlant de gent rara, anem a parlar, Míriam, de... No parlava de tu, Arnau, de gent rara. Tinc micrones aquí, eh? No. Parlem de... Cap. No parlava de tu, parlava de l'Alexia Homo. L'Alexia Homo, sí, perquè hi ha hagut un altre cas. Estan intentant lligar, Arnau. És que l'altre dia, ahir, que vam parlar de verges, de sants i de comunions i tal, vaig dir, hòstia... S'han lligat i tot, eh? Sí. No. Hòstia, està ben dit. Ara que no pot menjar ella. Doncs això, vaig trobar una notícia de... Sempre quan porten crítiques, quan s'arreglen sants i coses, mirem l'Ecce Homo, no? I vaig llegir una notícia de la capella de Brion. Espera, és que... De Brion? Brion, que està a la Corunya. Brion és... Anava a dir per a la Corunya, això, no? Sí. Com diu? Brion. Me fui a Brion. Que hi ha Santa Mínia. A la capella de Brion hi ha Santa Mínia, que tenen allà a la verge, com en un sepulcre, així ja morta, de vella. De vella o de l'edat que... Però és una estàtua. És una estàtua, una estàtua, vale? I hi ha la foto, no sé si es pot veure. És aquesta. És aquesta. Això és un sepulcre i està la verge així com morta. Sí. Vale. Doncs resulta... Perdoneu, però la tenim aquí. Molt bé. Però aquesta verge és de plàstic. Però no és Santa Mínia, aquesta. Estem parlant de Santa Mínia, vale? Que és aquesta. Llavors resulta que aquell capellà d'aquella parròquia estava parlant amb uns nens, no sé si de catequesi o què, explicant-li la història, i va dir, doncs ara, aquí tenim a la verge morta, però ara ha pujat al cel, està amb Déu i està contenta, rejuvenida, perquè allà tot és perfecte, no cal botox i res, no? És com anar a una clínica, anar al cel. I a tot això se li va costar un veí d'allà que havia tingut problemes. Jo us estic explicant això com si d'allò, però bueno, ja arribaré. Com si ho haguessis viscut tu en persona. És que ho has viscut tu? Sí. Aquesta per taigua, eh? Aquest home es veu que havia tingut problemes de salut a la seva família, se li van curar i van dir, jo haig de fer alguna ofrena, haig de pagar a Déu, Nostre Senyor i a la Verge, doncs, que se m'hagi curat la salut de la meva família. I va dir, faré una talla de la Verge. I el capellà li va dir, endavant, fes-la joaneta i contenta i somrient. I va entregar... I va entregar aquesta verge. A veure, quina verge? Oh! Oh! Això ha generat diverses opinions al municipi, entre els feligresos, perquè diuen que s'assembla a Iola Berrocal o a la Niña de la Curva. I aquesta és la història de Santa Mínia. Iola Berrocal... Li falten pits, però... Bueno, clar. Perquè porto un vestit llarg, la verge. Doncs aquí està. I això me va fer pensar, dic, és que jo tinc això. Què tens? Què has portat? Què has portat? No em digueu, que no és igual, que tinc jo la Santa Mínia. Mira. Què tens, la Santa Mínia?
Què és no, això? No, no, la Nina. Oh! La Nina. Sí o no? La Nina de la Comunió. Oh! No, això fa por, eh? Que perdoneu, fa por? Molta por. Perdoneu. Ai, he perdut la... Mira, i té la medalleta i ai! Tot. Ai! És la meva Nina de la Comunió. No en teníeu vosaltres? Però aquesta nena fa por, eh? O sigui, és dir... Aquesta feia comença, música, li he posat comença piles. A caminar. No, comença, no va. No va. I comença... Oh, si té un ciri tot. És molt potent, això, ai, feia llum, perquè és la de la Comunió. Ai, té un ciri, la medalleta de la Verge, és la Santa Mínia. És molt potent, Roger, perquè és que això fa... Podem fer un... Fa mira, allà que ensenyes. Mireu, ja ho veuràs. Hola, Roger, soy... pots passar les llums? Fou-lo guardar. Sí, anava a dir... Roger, 30 anys, pots passar les llums? Però no li mogueu tant, eh? Espereu un moment, no, ara. Anem a les fosques, ja ho veuràs. Mireu, eh? Hauries de fer un zoom, eh? Mireu. Un zoom, eh? Fa por. Hola, soy te la, trobes a la Verge Minio. I esta noche voy a tu casa. Hòstia, fot por, eh? Sí, fa por, fa por. Bueno, gràcies, Míriam. Quasi bé li hauríem de fer un excursió. Es pot quedar sempre aquí, eh? Aquesta, també? Home, com té un record especial de la Comunió. La Santa Minio. Com una a 13 més d'aquest programa. Sí, posem-la aquí. Jo crec que sí, no? Un fort aplaudiment per la nova incorporació, que és una Verge Santa Minia. No, mira, a mi no me la portis. Ah. No, tu te la posaré arreu, però aquí sí. Tant no caigui, eh? No, home, no. Roger, tens les cosetes del Teatre Arnau? Tirem la careta aquella o no? Si no, no passa res, eh? I de Santa Minia on parlem de rentadors, Arnau? Parlem de rentadores perquè molts de vosaltres no sé si haureu fet una rentadora a nivell ràpid, allò, tinc molta pressa, fico l'última marxa, doncs ho feu molt malament i molta perillositat. L'última marxa, has dit? Sí, la marxa ràpida, la ràpida, allò de dir, tinc molta roba, la poso la... És que hi ha diverses marxes. Sí. El problema... Estàs bé aquí sentat o vols aixecar-te? No, jo perfecte, perfecte. Sí. Jo cada setmana vull tenir coses aquí, és que m'està agradant l'idea, aquesta temporada m'està agradant. Bé, però abans que tenim... No li agradava el programa abans. Portem setmana i mitja. No, bueno. Ah, no, ja us ho he dit, eh? Si no m'agrada, em poso pijama i... Arnau, abans, que tenim poc temps, que ara comença un altre programa. Si esteu acostumats a posar la rentadora ràpides, no us soleu fer massa, us desacostumeu-vos, perquè sabeu què passa? Doncs que va tan ràpid que no es pot rentar bé, i inclús la roba s'estressa, es pot estripar... La roba s'estressa? Sí, no, no, sí, li fots molta canya a la rentadora, possiblement la roba no pot quedar ben neta i a més es pot trencar i estripar. Per tant, no poseu el nivell màxim de la rentadora. És molt senzill, perquè si no... Jo vull fer un rentat ràpid. Ah, sí? Un rentat ràpid, sí. 30 minuts. No, és que no m'adonava temps. Jo vull fer de 45. Però per això mateix... 45. Jo sempre fico una hora. Una hora, jo també. Rentat plat, sota una hora. Sí, com... O sigui, sóc un guarro, o què? No, jo rentat plat al llarg de tot, perquè si no, no em renta bé. Un gasto. Això mateix. De gastar aigua, aquesta, també. Si poseu... Vist sola, poso poques vegades el rentat plat. Si feu el rentat ràpid, què passarà? Doncs que no rentarà bé i la roba s'us pot malmetre. Per tant, doncs, tingueu paciència, feu un calm i fiqueu la roba com toca la rentadora. Per una emergència, el rentat... Però va ser molt ràpid, eh? Una emergència molt... Vale, hi ha una cosa que sempre he volgut fer. En Gerard Piqué va inventar un joc molt xulo, que és un joc d'un globo que es tira i llavors tots tenim torns, vale? Això jugarem un minut. Estic canviant la veu. Vale? Primer tiro jo, vols una crispeta? David, Míriam i Arnau, vale? És a dir, jo tiro el globus a l'aire, tu sí. L'has de tirar a l'aire, llavors la Míriam la té a l'aire i no pot tocar al terra. Qui li toqui al terra, perd. Vale? Heu pillat? Jo tiro... En quin moment es decideix fer això d'aquest programa? Ara mateix, se m'acaba de córrer ara mateix. Vinga, va, juguem, eh? Roger, se m'acaba de córrer, tenim un minut. Tiro globo, David, primer tu tires el globo, vinga, va, som-hi, va. Has d'anar abans que toqui terra. Míriam, toca tu. Arnau, toca tu. Però és molt fàcil, això. No, perda. David, toca tu. Tu. Míriam. Ara ho farem estil. No! Oh! Arnau ha perdut. Què vols dir que he perdut jo? Per tant... Ara no hi soc? No, perquè tu no l'has tocat. Home, vale. Ja però pleguem, per no? Això. No tenim més temps. Tornem? Hola. Ja està. Tornem a... Quan? Dimarts. Dimarts. Ah! Hola. Que avui la Minion... Roger, apunta la Minion. Que dirà... Minion. Minion. Hola. Ella farà el discurs. Però... Ajupa't i ja està. Pobre, que és la meva Nina de la Comunió. Que no ho saben. No, però un segon. Sembla mentida, sembla mentida. Però què voleu fer? Part d'aquí. Va, acomiada tu prova. Però sapeu a tu. Va, digues. Va. Minion, va, acaba el programa, va. Bé, serà fins demà,
A partir... Ei! Que m'emprenyo i em desperruco! Ah! Fins i tot que veu aquest de setmana, tio! Adéu.